L'Eva, aficionada a la fotografia i en Samuel Aranda, fotoperiodista de The New York Times i Premi World Press Photo, conversen després d'haver viscut junts una experiència pionera a Barcelona, Objectiu BSN, que culmina amb una exposició a la Virreina Centre de la Imatge. Ella és una de les 200 persones que han participat durant 5 mesos en una formació en fotografia documental sota l'orientació d'alguns dels millors objectius de la ciutat, com Emilio Morenati o Walter Estrada. El projecte neix de la inquietud d'Aranda, que s'ha proposat crear una memòria urbana dels nostres dies, un recull de fotografies que representi la quotidianitat de la Barcelona del 2014. Fa 40-50 anys els fotògrafs sortíem a fotografiar la ciutat sense encàrrec, només per documentar la ciutat, i ara mateix els que som professionals ens anem amb encàrrec a documentar fora. I crec que era una cosa que hi havia que fer, o bueno, per almenys llançar la qüestió de per què no s'està fent, per què no els fotògrafs professionals sortim ara a documentar només la ciutat. Més de 500 imatges formen part de l'exposició que s'ha anat gestant en 12 centres cívics dels 10 districtes de la ciutat, uns espais que properament també acolliran la mostra. Aquest projecte ha situat els centres cívics com a autèntics centres culturals de proximitat i generadors de continguts de qualitat. La nostra voluntat ha estat intentar despertar aquell creatiu que molts ciutadans porten dins. Així, aquesta mirada col·lectiva que es pot veure fins al 25 de gener aconsegueix captar les peculiaritats del carrer de Julià, petits racons del parc de la Ciutadella o d'aquelles xurreries que encara formen part del paisatge urbà.